les 5 i mitja del matí han arribat al monestir de Lluc els primers participants de la pujada d'Esgüell a Lluc a peu. La caminada va començar ahir a les 11 del vespre i només 200 persones de les 15.000 que han participat no han acabat la marxa. Clar és de felicitat i també d'alivi. En general, cansats, molt cansats. Així han arribat al monestir els participants de la 39a edició de la marxa d'Esgüell a Lluc a peu. Y es que el camino ha estado divertido, pero también duro. Reventada. No vuelvo. No vuelvo más. Son muchos kilómetros y tengo los pies. No puedo más. Yo sí voy a volver. Tú sí. Madre mía, no puedo más. Molts son los que han acabado en bàfegues del peu. Han necesitado un massatge o fer una becada. La caminada va començar a les 11 del vespre a Palma y los primeros participantes en arribar al Lluc o han fet a les 5 i mitja de la matinada. Han estat més de 6 hores caminant, una marxa que s'ha fet dura en molts de trams. A mig camí n'han trobat alguns que ja estaven esllomats i volien abandonar. Els gemelos i els peus i tot. De genoll per avall... De genoll per avall és que no se nota. Mentre, d'altres han arribat a Lluc frescs com una rosa. No veu raro, no veu bé. Jo així estic jo ara, estic la merda bé. De fet, jo me'n pensava a dormir després de haver dinat. Es calcula que unes 200 persones dels 15.000 participants han abandonat la caminada sense finalitzar el trajecte. Els que sí ho han fet n'han volgut deixar constància amb el segell del Passagüell, un document que guardaran com a... On ja han acabat...